I activistes contra el canvi climàtic han sortit avui als carrers de diverses capitals europees. A París, membres de Greenpeace han bloquejat les entrades de tres grans empreses per denunciar els seus vincles amb la indústria petroliera. Durant unes hores han impedit l'accés a centenars de treballadors. D'altra banda, les protestes pel canvi climàtic continuen a Londres, on des de dilluns s'han detingut quasi 500 persones per provocar aldarulls. I a Roma, l'energia produïda per aquestes 128 bicicletes estàtiques ha produït electricitat a l'escenari on l'adolescent activista Greta Thunberg ha donat un discurs davant milers de joves.